Benvinguts al Friki Online, càpsula 1223. Ens anem a Ediciones La Cúpula i ens anem a una cosa que ens fa molta il·lusió, ja que és el número 2 de Locas de Jaime Hernández. Què passa i què té? D'entrada, és una reedició? No exactament, és una nova edició molt xula i molt potent. Per començar, el format molt més gran. Teníem una edició anterior que eren 3 volums, també seran 3 volums, però en aquest cas aquella era un format novel·la gràfica, per entendre'ns, i aquí tenim un format molt més gran i a més ens han reconstruït el que és l'ordre de les històries seguint l'aparició original. El dibuix esplèndid. Jaime va evolucionant, ja és un gran dibuixant des del començament, però aquí ja arriba a cotes de maduresa que el portaran al Jaime Hernández que coneixem ara. Una precisió de blancs i negres, de línia justa i la que necessària i on toca, i sobretot això, aquest joc de blancs i negres que et fa que cada pàgina estigui equilibrada de manera meravellosa. Què passa? Doncs, com ja us dic, seran 3 números i recordar-vos que també la Cúpula està traient tota la saga de Palomar, també amb aquest format tan guapo i que a més pesa poc, o sigui, és tot xaco, però no pesa. I això, està traient tota la saga del seu germà, Beto Hernández, que en el fons tenen certs paral·lelismes les dues històries, o les dues sagues, per dir-ho manera, ja que cada un d'ells ha creat un univers. Ha creat un univers de personatges entranyables, de personatges polièdrics que realment te'ls creus i que anem tirant endavant i enrere, com bé diuen aquí, a l'estil de Rayuela, d'aquesta novel·la clàssica de Cortázar, que ens va parlant de coses que han passat fa molt de temps, de coses que estan passant en un altre moment, de coses que passen quan ja són molt més grans els personatges, i anem amb aquest trencaclosques de petites històries, anem coneixent perfectament tota la vida d'aquests personatges i el seu entorn. Aquí, Maggie, Hopey, tota la colla aniran tenint aventures, també anirem trobant aventures de lluitadores, de lluita lliure, aquesta fixació que també té Jaime, i tot anirà quadrant i no quadrant, i anirem trobant buits, espais que ens ha deixat a la nostra imaginació i de cop, pam, en aquell moment que passava per aquell carrer, ens explicarà al cap de 6 històries o que anirà molt més endavant, ens tornarà enrere i ens explicarà aquella petita història d'aquell personatge que vam veure de fons en una vinyeta. Realment una meravella d'estructura, de dibuix i d'edició. Ja ho sabeu, número 2 de 3 de Locas de Jaime Hernández. Salut i a llegir còmics.